Hola. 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 I fa molta gràcia això de sentir-se a la tele, quasi que li traieu el volum. Sí, et treu-te un moment el micròfon. Martín, Martín. Bé, ja estem connectats a YouTube i així podrem veure com funciona. Mateu, m'estic sentint doble. No sé si pots fer-hi alguna cosa. Estem fent aquí. Proves, proves, proves de delay. 1, 2, 3, 4. 4 segons. Bueno, els que jugueu per YouTube tindreu una mica de desavantatge perquè tindreu com uns 4 segons de retard. Mateu, no sé si pots fer per manera de que no em senti duplicat. M'està arribant, suposo, l'àudio de la llum. Hola. Hola, Núria i Maric. Estem en directe a YouTube ja, eh? Ah. Bueno, vale. Val. Bé, doncs sembla que, aviam, no sé si David sí. Oladell o Maria, no sé si algú té molts àudios posats. No, no tinc res d'àudio aquí. No. Tampoc. Bé, bueno, encara no hem començat i ja tenim 13 jugadors. Molt bé. Però, bé. Però hi ha les instruccions a la tele? Maria López. Ara les explicarem. Vale. Maria López, si em sents, cancela el teu so un moment, sisplau, perquè m'estic sentint tota l'estona repetit. Amb 3 segons de retard i és una mica estrany parlar així. Si alguna vegada ho heu provat, proveu-ho, és molt divertit. A veure, anem a provar. Provant. Et veig sense sincronitzar. Em veus? Ara sí. A veure, parla. Em veus. Ah, ara bé. Val, la Maria ha sortit. Ara veiem si serà aquest el problema o no. No. Seguim tenint problemes de so. Ah, és dels meus cascos. No ho sé. És com que sento allò del YouTube. Pot ser que siguin els meus cascos? Podria ser, no ho sé. Mira, ja veuràs. Digue'm si ara canvia, vale? 1, 2, 3. Ja he aconseguit internet allà. Al meu ordinador. Ara ja estic aquí. Però allà tinc la tele, tinc, bueno, com puguis. No les connectes d'aquí i d'allà. Espera, un moment. Què? Era o no era? No, tots ho sentiu tot bé? No ho sentiu dues vegades? No. Te l'he deixat allà abusat. Bueno, jo què sé. Ara és molt complicat, Xavier. No ho sé.
Ah, ja sé què deu passar. Soc... Ja està. Avi! Solucionat. No, no, Mateu, era jo, que sóc una mica tontet, de vegades. I esclar, estava sentint el YouTube, perquè tenia el canal, el streaming de YouTube posat. I no l'havia silenciat. Bé, a veure, estem veient... Ostres, encara no... Mira, ja m'encés la tele. Sí, ja estem live on TV, sí? No? Està congelada l'emissió de tele, però bé, tot això és una mica precari, perquè la situació és una mica precària, però no ho veig. El Mateu està fent un despliegue tècnic espectacular aquests dies. Jo puc veure la tele? Tu pots veure la tele, sí. Però per ordinador? Sí, el canal de YouTube de la tele, pots seguir-ho amb 4 segons de retard, això sí. Bé, hola a tothom, vaig saludant. No sé si em sentiu els que esteu veient la tele, perquè estem fent proves. Els de YouTube sí que em podeu ja sentir. Són les 6 ja? Sí, són les 6. Molt bé. Bé, gràcies a tots per ser-hi. Sembla que l'emissió de tele li costa una mica. El Mateu potser ens podrà confirmar alguna cosa, si està o no està. És que clar, estem fent tots tele com no l'hem fet en la vida. Tothom des de casa seva, gràcies això sí a la tecnologia. El Mateu em diu que està tot correcte, l'únic que jo aquí a la tele no ho veig bé. I la tele està congelat. Mateu, mira. Ah, ok, ja ho sap, ja ho sap. Molt bé, molt bé. El Mateu està... Vale, ok, gràcies, Mateu. El Mateu està treballant i en quan tinguem... Se sent per això a la tele, Mateu, o algú? Ai. La tele? És culpa meva, ara. Ostres, ja són 60 jugadors? Mare de Déu. Esto se me ha caído de las manos. I això també... Molt bé, ostres. Ei, el del senyor Xbox, que es tranquil·litzi. Hola. Vaja, sempre... Hola. No passa res. Sisplau, un usuari per persona. No entreu 50 vegades. Gràcies. Molt bé. Algú que està entrant amb la seva Xbox 50 vegades, sisplau, doncs que no... Molt bé, moltes gràcies. Bé, ja som 80 jugadors, tot ok. A la tele també s'està veient, gràcies, molt bé. Doncs ara sí, ja estem tots aquí reunits, bé, tots i els que vindran. Són les 6 i 4 minuts de la tarda i entre les moltes coses que intentem fer Tele Cardedeu per passar aquests dies de confinament, doncs se'ns va acudir fer aquest concurs on tots podeu participar al joc de Cardedeu Confinats Edition. I no estic sol jo aquí xerrant, perquè ja sabeu que puc ser molt pesat i així que he pensat que hi hagués algú més xerrant amb mi. I em sembla que la tenim per aquí, la Núria i Maric. Hola, Núria, bona tarda. Hola, què tal? Confinats. Ja, i tu? Confinadíssims, no? Sí, molt. Molt bé, és el que toca, però cap problema. Escolta, l'important és que estem tots aquí reunits avui per fer aquest joc en el qual ja tenim 90 jugadors, així que déu-n'hi-do, 90 cardedeuencs i cardedeuenques o d'altres llocs del món, és igual. El que passa que el joc és el de Cardedeu. I també tenim amb nosaltres a David Auladell. David, bona tarda. Hola, què tal? Bona tarda. El David avui també participarà com un més, però... Si alguns de vosaltres heu vist el vídeo que vam enviar, jo vaig dir una cosa així com a Cardedeu està molt bé, som molt guais la gent de Cardedeu, però som uns farsants? Sabem coses del nostre poble? Doncs bé, diguem-ne que David Auladell serà avui el responsable de comprovar com de farsants som cadascú. Per què? Doncs perquè el David Auladell és de Llinars. Això què vol dir?
Això vol dir que el David també jugarà, és un tio molt espavilat i per tant encertarà moltes preguntes. Llavors, tots els que feu menys punts que el David, bueno, esteu fent menys punts que el David, i potser sou uns falsats. Bé, Núria, en primer lloc, això del joc de Cardedeu, amb una frase, explica'ns què és perquè sapiguem més o menys per on aniran els tiros. Re, es faran preguntes de diferents temes i es tracta d'escollir la resposta correcta. Ja està, és tan fàcil com això. Molt bé, no? Sí, és això. Nosaltres, Núria, t'avanço que hem fet una versió una mica amb algunes variants. M'ho imagino, m'ho imagino. Confinats Edition. Per començar, doncs, ho farem via Kahoot, aquesta aplicació que pels que ens esteu veient per la tele, l'únic que heu de fer és, com diu aquí la pantalla, amb el vostre dispositiu, doncs, posar-vos a Kahoot.it, val? I allà veureu, doncs, us demanarà un game pin, un número per de la partida, és aquest que veieu en pantalla, 9307469, ja som 100 persones aquí apuntades per participar, i bé, veureu una sèrie de... apareixeran unes preguntes a la tele, us recordem que és millor que ho veieu per la tele, perquè el canal de YouTube, on també ho podeu veure, té uns 4 o 5 segons de retard i jugareu un desavantatge, perquè aquí també és molt important el temps. Sortiran les preguntes a la tele i en el vostre ordinador, un cop us hagueu inscrit i veieu que apareix el vostre nom aquí, en el vostre ordinador, tablet o telèfon mòbil, apareixeran les possibles respostes amb un codi de color. Veureu que cada pregunta té 4 possibles respostes. Aquesta és la primera variant que he fet, Núria. Espera, que hi ha un usuari aquí que s'està... Ei, Jesús, Jesús, tranquil, no. 50 Jesús, no, sisplau. Vale? Sisplau, una vegada entreu només, no entreu 50 vegades perquè tenim... perdó, he eliminat algun jugador, sisplau, que torni a entrar. I Jesús, calma't, no necessitem tanta gent duplicada. Gràcies. Bé, doncs com us deia, sortiran les 4 possibles respostes amb diferents colors. I haureu de, doncs, un moment, sisplau, un altre. Bru, tranquil. Sisplau, una persona només, una connexió només, perquè si no, això no funcionarà bé. Val, doncs veureu 4 possibles respostes i haureu de, simplement, doncs, clicar en el vostre dispositiu mòbil el color de la resposta correcta. Val? Un altre petit variant, sisplau, l'usuari Bru, podria calmar-se un moment. Moltes gràcies, Paolo, perdona que t'he eliminat. Bru, sisplau, para! No podem jugar així. Molt bé. Doncs bé, com deia, jo és que estic intentant solucionar-ho, però no puc fer tantes coses alhora. Això seria un troll del Kahoot, Núria, David, estaríem parlant d'això? No ho havia vist mai. No hi entenc, mai en aplicacions d'aquestes, no hi entenc, però podria ser, o que no sigui un bot d'aquests, a vegades entra. Sí. Si hi ha algun informàtic a l'espai veient-nos. Bé, sisplau, si algú sap com solucionar aquest problema, i si no, doncs mira, tindrem aquí un bot participant i no sé què passarà. Bé, és la primera prova que fem, no sabem, poden passar coses estranyes, com aquesta que ens està passant. Esperem poder-la, que no ens porti molts problemes. I bé, com deia, ja tenim això, tenim 25 preguntes, d'acord? 25 preguntes, la majoria les podeu trobar en el joc de Cardedeu, és important. Núria, què passa, qui guanya avui? Nosaltres li donarem, vull dir, el Xavier Navarro i jo els regalarem el joc de Cardedeu. Molt bé, molt bé, molt bé. Un joc de preguntes i respostes perquè pugueu jugar en família. Avui farem aquesta prova i bé, espero que ja estigueu tots a punt. Aquests, clar, som 200, però la veritat és que n'hi ha molts brus d'aquests que no, Sí. Per tant, sisplau, intentarem. Molt bé. Farem el que podrem. Una altra petita variant, les preguntes valen 1.000 punts, cada resposta correcta doncs, són 1.000 punts, però 1.000 punts si la contesteu de seguida, perquè el temps també és important. Per tant, heu de contestar bé i ràpid. Això sí, no correu massa, perquè si per voler córrer falleu, doncs no teniu cap. Hi ha algunes preguntes, que ho veureu, que multipliquen per 2 la puntuació. Hem considerat doncs, que els hi podíem donar 2.000 punts en lloc de 1.000. Perdoneu que no us miri, però és que estic intentant eliminar tots aquests usuaris de sobre, diguéssim. I, a més, hi ha alguna pregunta que serà com de mitja agudesa visual. Veureu una foto i haureu d'esbrinar alguna cosa sobre aquella foto i alguna pregunta que tindrà una petita variant. Però vaja,
no em vull allargar més, estava intentant fer temps per veure si solucionàvem aquestes qüestions així mig tècniques, però bé, sembla que ara la cosa ja es va posant a lloc i ja no tenim... Bé, ja estem amb 123 jugadors. Molt bé, moltes gràcies a tots. Recordo, sisplau, intenteu seguir-ho per la tele perquè si no perdreu 4 segons molt valuosos. La Núria farà d'oient i de comentarista perquè, clar, ja se la sap. No puc participar. Home, però tu ja te la saps, Núria, que les heu fet vosaltres. No gaire. No, clar. Molt bé, David Auladell, tu estàs a punt? Estic a punt. L'aplicació a les meves mans. Recordeu, senyor de Llinars, per tant, tots els que contesteu pitjor que el senyor de Llinars sou uns farsants cardedeuencs, lamento dir-ho així. I n'hi haurà. Val? I n'hi haurà algun. Però molt bé, doncs res, crec que estem ja bastant a punt per començar. Així que recordeu, 25 preguntes, no correu més del compte perquè us podeu equivocar i a veure doncs, com acaba aquesta classificació. Bé, les primeres segurament doncs, hi haurà algun problema, no sabreu com fer-ho anar, però és molt fàcil. Veureu la pregunta a la tele i les 4 possibles respostes i en el vostre dispositiu marcareu la resposta correcta, d'acord? Tots a punt? Tots a casa vostra esteu dient sí? Sí. La Núria... Sí. Bé, doncs vinga, comencem. Encara s'apunten alguns jugadors. Si algú arriba tard, es pot incorporar en el joc, que ho sapigueu. Però comencem. Atenció. Comencem. Joc de Cardedeu Confinats a Digital. Pregunta. Tan, taran! Quin aplec es fa el segon diumenge de gener? Sant Cristòfol, Sant Isidre, Sant Corneli o Sant Hilari? Queden 12 segons. Jo la sé. Jo la respondré ja. Molt bé. 5 segons. En general, totes les preguntes teniu 20 segons per respondre-les. Algunes tenen una mica més de temps, però la majoria tenen 20 segons. S'ha acabat el temps i, atenció, tenim 89 respostes correctes. Sant Hilari. Molt bé. I algú s'ha confós, ha volgut córrer massa amb Sant Isidre? No, segon diumenge de gener. Sant Hilari. Sant Isidre és el maig. Que, per cert, aquest any no sé com estarà el tema, em sembla que... Jo penso que xungo, molt xungo. Sí, encara no tenim notícies, però em sembla que, malauradament, ens l'haurem de pintar l'oli. Bé, molt bé. Jo sé de gent de Cardedeu que l'ha cagat, aquesta, eh? Sí. I atenció, aquí havia enviat la primera classificació, la Iole, 988 punts. Ha respost superràpida la Iole, l'Aleix amb 938, el Xavi amb 930, suposo que cadascú sap qui és, eh? Iris superdotada, 928, empatada amb el Pablo. Continuem, vinga, va. Va. Segona pregunta. Com es deia el cinema que van reformar per convertir-lo en centre cultural? Las Vegas, Rei en Jaume, Tres Pins o Montserrat? 13 segons, 12, 11... Les respostes que van molt ràpides. Estàs estressant. Aquí veiem una foto ben bonica del centre cultural. Què hi havia abans aquí? El cine Las Vegas, el Rei en Jaume, Tres Pins, Montserrat... Doncs era el cine Las Vegas. 72 respostes correctes. David, com hem anat aquí? Està malament jo, eh? Malament? Ai! No, jo... Es nota que soc de Llinars. Clar, bueno, atenció. Què està passant ara? El Gordo s'ha posat al capdavant amb 1948 punts, molt seguit del Moli amb 1938. No sé si és el Moli que jo conec, que és un amic meu que li diem així o no, però vaja. I uns que es fan dir borregos, 1933. Molt bé, està molt apretat això, eh? Vinga, continuem. Recordo, per cert, podreu veure que a la vostra pantalla teniu la puntuació i podeu veure, David, quants punts tens ara mateix? Jo, 878. 871. Si teniu menys punts 78. Que el David, malament anem. Vinga, continuem. Tercera pregunta. On era el quiosc de la Carme? A la plaça Anselm Clavé, a la plaça Marc Viader, al costat de l'estació o a la plaça Joan Alsina? 15 segons. El quiosc de la Carme. Quiosc de la Carme. Mític quiosc de la Carme. I tant. De fet, fa molt poc que no hi és. Sí, exacte, perquè es va traslladar a la carretera de Cànoves a la botiga, però primer era a la plaça Anselm Clavé. Molt bé. Oh, només un 66. 66, hi ha hagut uns quants errors. Bé, la gent s'ha perdut. Jo també l'he cagat, eh? Bé, me'n cachis. Aquestes coses històriques... A veure, la posició, el Gordo segueix en primera posició i ara el Guillem s'ha posat en segona molt a propet i també el Paolo. I l'Urgell, 3.015 punts. Molt bé. Vinga, continuem. L'Urgell, jo tinc la sensació que acabarà bastant amunt, eh? Sí? Molt bé. I aquí veiem algunes anotacions, com per exemple que la Carla ha fet una remuntada
de bastanta importància. Vinga, continuem. Pregunta número 4. El 25 de maig del 94, la policia impedeix violentament una manifestació de protesta per manca de lloc a les escoles públiques, horari de tancament dels bars, prohibició d'anar amb moto pel nucli urbà o urbanització de Can Montells. Ja, jo d'això no tinc ni idea. No? Això la foto no. Està molt bé, la foto. Sí, és la... aquest batallet és de la tele, David. És la Maica, no? És la Maica, efectivament, horari de tancament dels bars. Es va liar una tangana important i Tele Cardedeu va estar fent un ampli reportatge enmig dels aldarulls. Jo ho recordo perfectament. Bueno, si busqueu al YouTube Cardedeu 1994, ràpidament trobareu aquest vídeo on veureu tot el que va passar en aquella manifestació i les corredisses que hi va haver amb la policia. I tant. Molt bé. Què està passant a la classificació? El Gordo continua en primera posició, està molt fort, el Paolo i el Guillem el segueixen de prop i l'Urgell. També el Claudi s'ha posat en cinquena posició i la Rita, atenció a la Rita, que ha pujat 42 llocs. Per tant, bé, continuem. Pregunta número 5. Quin és el darrer ball popular recuperat a la vila? El ball de l'Espolsada, el ball de Gitanes, el ball de Bastons o el ball de Bot? Aquest és molt recent, eh? I tant. Fa 4 dies i, de fet, bueno, res, em callo, em callo. La Núria al marge. No donava les pistes, eh? Se m'ha escapat. És el ball de Gitanes. El ball de Gitanes. Ui, molta gent s'ha quedat a la festa major, amb aquest 33 que dèiem el de l'Espolsada. Sí. Sí, sí. Sí, sí, hi ha hagut aquí una mica de... eh? Molt bé. No ha avançat molt temps. A veure... què ha passat a la classificació? Si el Gordo, sí, Gordo i Paolo segueixen en primera posició. Atenció que Claudi s'acosta en tercera posició i podeu veure a les vostres pantalles també doncs, en quina posició aneu. Així que espero que a poc aneu remuntant. Com ho portes, David? Quants punts portes? Ja em porto 1.763. 1.763. És el que marca el tall, eh? Compte. Que estiguin per sota, no sé si hi ha algú per sota. El que estigui per sota està per sota d'una persona de Llinars, així que... esteu bé. Ha desaparegut tot l'Urgell d'aquí d'aquests primers de classificació. Ha caigut el top 5, eh? Una tavall, eh? Anem a veure, encara queda molt de joc. Sisena pregunta. Quina imatge hi ha a la capella adossada a una casa del carrer Hospital? Una Santa Teresa, un Sant Crist, la Mare de Déu de Montserrat o la Verge del Puny? Aquí tenim una foto antiga del carrer Hospital. Doncs aquí hi ha, efectivament, una capelleta i podeu veure-hi una figura. Quina és? Doncs és... aquí ho teniu, un Sant Crist. Una pregunta no molt difícil, però s'havia de saber. No era la Verge del Puny? La Verge del Puny és una variació que he afegit jo a última hora. És que sabeu què passa? Que, clar, al joc de Cardedeu hi ha tres, el normal, hi ha tres possibles respostes i aquí n'he posat quatre perquè fos la cosa una mica més. Àlex, t'haguéssim hagut de contractar per fer el joc. Oi? Sí. Mira, el Claudi s'ha posat en segona posició. Això és que el Paolo deu haver fallat la resposta. El Claudi està molt a prop, atenció, del Gordo, que continua marcant la primera posició. Està on fire, el Gordo. Eh? Molt bé, molt bé. Recordem que la gent que està mirant per YouTube, em sap greu per ells, però no podran aconseguir gairebé mai les primeres posicions. Sí, sí. Perquè hi ha 4 segons de retard. Clar, és el problema de no tenir... jo soc un d'ells, també. Clar, el David també des de Llinars doncs, ho ha de fer doncs, via YouTube, per tant, va amb desavantatge. Així que millor que seguiu per la tele, que sintonitzeu la tele per aquest o futurs cahuts que hem de fer. Vinga, continuem. Va. Setena pregunta. Aquesta és doble de puntuació. Als anys 60, quin sastre feia els uniformes de la banda municipal de música? Sol de Vila, Busquet, Ursino o Rosàs? Quin era el sastre que feia els uniformes de la banda municipal de música? Doble puntuació, perquè aquesta, si algú ho sap, alguns ho faran així com de xiripa, però si algú la sap, es mereix... És que de terme, no, aquesta? Aquesta sí, sí, aquesta és nivell, per això l'hem posat en doble puntuació. Doncs era Busquet, era el nom del sastre que feia els uniformes de la banda municipal de música. Aquesta era molt difícil, per això tenia doble puntuació. Ja veieu que hi ha hagut una mica de... pues ja, prova, voleu, perquè... això la gent s'ha mogut, eh? S'ha repartit tot bastant, eh? Això és que la loteria de Nadal, eh? Molt repartida, aquesta resposta. David, l'has encertat? Jo l'he encertat, així que he pujat puntuació i la gent que estigui per sota ho notarà.
I atenció, perquè el Claudi s'ha posat en primera posició perquè el Gordo ha fallat aquesta resposta. Així que el Claudi, molt bé, es posa en primera posició. Continuem, que encara queden moltes preguntes. Vinga. Vuitena pregunta. L'any 1921 es clausura l'activitat que es feia a l'actual plaça Joan Alsina. Quina era? Un mercat, un cementiri, una mina de granit o un prostíbul? Aquí tenim ara una foto de la plaça Alsina. Ja us puc dir que no és actual, perquè actualment la plaça Alsina està completament buida, malauradament, perquè estem tots tancats a casa. I sembla que ja ha respost tothom. I la resposta correcta era cementiri. Era un antic cementiri el que hi havia a la plaça Joan Alsina. El 1921 es va tancar aquest cementiri. Us havíeu passat moltes hores buscant preguntes, Núria? Sí, bueno, i parlant amb gent, eh? Bueno, bona feina. Vinga, a veure què ha passat a classificació. El Claudi continua en primera posició. 10.000 punts. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. David, que... ha tornat a aparèixer l'Urgell, eh? Sí, sí, l'Urgell en tercera posició ha fet una bona remuntada. Perdoneu, que estic aquí com amb dos ordinadors i vaig mirant ara aquí i ara allà. David, l'has encertat o no? Jo l'he encertat i aquesta la sabia, sí. Molt bé. Molt bé, molt bé, David. Doncs vinga, continuem. Ànim. Novena pregunta. Quin instrument hi ha en el segell de la coral? Quin instrument hi ha al segell de la coral? Un arpa, un flabiol, una lira o un ukelele? Aquesta foto que veiem aquí és del centenari de la coral. Una coral centenària, Cardedeu. Quina corrada, eh, Àlex? Bueno, hem posat una... no la corrada, però si la pregunta la vas fer tu. No, jo no. Doncs una lira. Molts heu posat una arpa, però no és una arpa el que hi ha. És una lira, eh? Espera, ara faré una mica de la lira, que té aquesta cosa així, aquesta forma així, una mica. I l'arpa és com més triangular, La lira és més petita, és aquella dels bards, dels romans. I els que llegiu Astèrix és el que tocava la Sorans Satúrix, una lira. Molt bé, aquí hi ha hagut uns quants errors. Anem a veure què ha passat amb la classificació. Doncs sembla que no s'ha mogut, no? No s'ha mogut. El top 5 no s'ha mogut. Per sota sí, podeu veure en quina posició heu anat i si aneu remuntant o què, però el top 5 no s'ha mogut. Vinga, continuem. Desena pregunta. Enric Miquel, el 1929, introdueix un esport que ha conegut als Estats Units i que jugarà a la rectoria. Quin? El rugby, el beisbol, el bàsquet o el críquet? També és de puntuació doble? Aquesta no. Tot i que... Déu-n'hi-do, eh? És complicadeta, però no tant, no. Perquè la rectoria, no sé, jo no m'imagino a la rectoria molta gent jugant a beisbol. En tot cas, a bàsquet, que és doncs, com va començar el bàsquet aquí una mica a Cardedeu, el 1929, amb Enric Miquel introduint-lo al poble, no, Núria? Sí. Bueno, jo no tinc ni idea, eh? No ho diguis, digues que sí, ja està. El 1929 no sé on estava jo. Bé, bueno, estàvem tots una mica encara molt enrere. Per fer, molt per fer. Molt per fer, molt per fer. Molt bé, doncs vinga, continuem a veure com la classificació. Hi ha hagut un canvi a la segona posició, l'Urgell ha avançat en Sil i, per tant, doncs, està la cosa molt apretada entre la segona i tercera posició. Vinga, continuem. Va, ànims. 11. On és el grafit del monstre Bú? On és el grafit del monstre Bú? A la paret de Vilapaquita, a darrere el camp de futbol, al mur del Genisport o a la paret del mercat municipal? Monstre Bú, aquest personatge de Son Goku, de Bola de Drac. Doncs hi ha una pintada d'un monstre Bú. On és aquesta pintada? Àlex, els meus fills diuen que el saludi. Jo no en tinc ni idea, Què diuen els teus fills, Núria? Hola, fills, us saludo. El mur del Genisport és on hi ha aquest grafit del monstre Bú. La majoria ha contestat darrere el camp de futbol, però no, és el mur del Genisport on hi ha el grafit gran, diguéssim, del monstre Bú. Potser hi ha algun altre petit monstre Bú per algun lloc, però la resposta correcta era el mur del Genisport. Veiem què ha passat, si hi ha hagut algun canvi. Atenció, l'Urgell, que s'ha posat per davant. El Claudi ha fallat aquesta resposta. Ui, ui, ui. Molt bé, molt bé. Tinc algú que m'escriu per WhatsApp dient que aquesta se la sabia. Bé, molt bé, doncs endavant, escolta, continuem. Era conya, jo, eh? 12. On és el monument a Verdaguer, a Cardedeu? On és el monument a Verdaguer? A la Porta Oberta, davant de Sant Corneli, davant la biblioteca o a la plaça Verdaguer? Aquí veiem aquesta placa d'homenatge a mossèn Jacint Verdaguer, que es va inaugurar al setembre del 2002. On? De Cardedeu. David, què tal aquesta? Aquesta, haig de dir que he obert l'aplicació ara perquè estava mirant el WhatsApp més despistat i vaig tardíssim. Aquí doncs és un avantatge pels de Cardedeu, eh? No? Davant de Sant Corneli.
aquesta placa està davant de Sant Corneli i bé, la trobareu una mica amagada darrere l'església, just davant de Sant Corneli i just davant del Pla de la Calma, trobareu aquest monolit amb aquesta placa en homenatge a Jacint Verdaguer. Anem a veure com m'ha quedat la classificació. Després d'això, el Claudi ha tornat a fallar, el Gordo recupera posicions i es situa en segona i l'Urgell manté aquesta primera posició. David, com vas? No sé quants jugadors tenim, però jo estic en 69a posició, per tant, molt avall. 69a? Home, per tant, sembla ser que hi ha pocs farsans a Cardedeu de moment dels que estan jugant. No sé quants jugadors tenim. Crec que tenim 120 jugadors. Per tant, si tu estàs, anem a dir que hi ha 50 jugadors per sota d'un tio de Llinars, m'esteu dient això? No anem bé. Tenim un problema els de Cardedeu ara mateix, aquesta gent. No, anem si ho maquillem. Una pregunta, no es pot veure tota la classificació així per fer una idea? No, sencera, ara mateix no. Ah, vale, res, era una pregunta. No, no, es pot, després es pot publicar, mirarem si la podem publicar a algun lloc perquè la consulteu, però tots veureu al final en quina posició heu quedat, això ah, sí. Ah, perfecte. Molt bé, continuem. Pregunta número 13, passem a Equador. Què construeix en Dani Baró que se'n fa un documental? Què és en Dani Baró? Què va construir? Un búnquer antizombis? Un refugi antinuclear? Un aeroport de drons? O una farmàcia antiga? Aquest personatge de Cardedeu, què va construir? Que se'n va fer un documental i que va sortir a molts mitjans de comunicació. La resposta 122, 124, resposta 125, molt bé, un búnquer antizombis, efectivament. Molt bé. Us recomanem aquest documental elaborat pel Josep Serra i el Marc Barceló, que es diu L'últim refugi. Si busqueu a Vimeo, L'últim refugi, busqueu a Vimeo L'últim refugi i veureu aquest documental molt ben fet, a més, sobre aquest búnquer antizombis, que era un búnquer molt ben fet. Allà sí que podia fer-se un confinament, però total. Tenia menjar, tenia de tot. Així que veureu el documental i ja veureu de què va la cosa. Molt bé, David, l'has encertat aquesta? Sí, aquesta la sabia. Aquesta la sabies. L'he encertat i he pujat ja en 62a posició. Per tant, ja m'he encertat. Posició. I al top 5 hi ha hagut un canvi. Jesús, el Jesús B es posa en segona posició i l'Urgell manté aquesta primera posició. Vinga, ja hem passat la meitat de la prova del concurs. Continuem amb la pregunta número 14. Doble puntuació. En la dècada dels 30, de quin partit eren la majoria dels de l'Associació Cultural Tres Pins? D'Esquerra Republicana, d'Acció Catalana, d'Unió Republicana o de Convergència i Unió? Quin era el partit al qual militaven la majoria de membres de l'Associació Cultural Tres Pins a la dècada dels 30? Aquesta... Jo no en tinc ni idea d'aquesta, eh? Important a la dècada dels 30 perquè més tard va haver una altra Associació Cultural Tres Pins. Efectivament. I... Ah! Acció Catalana! La majoria heu dit Esquerra Republicana, però no, era Acció Catalana el partit del qual militaven la majoria de membres d'aquesta associació cultural. Un altre de pito, pito, colorito. Sí, ha estat molt repartida aquesta també. Eh? Així que alguns haureu, els que heu clicat Acció Catalana, teniu doble puntuació i veiem això com afecta la classificació a dalt de tot. El Paolo està en tercera posició, és l'únic canvi que hi ha hagut, i el Gordo ha tornat a baixar una mica. Vinga, continuem. Quinzena pregunta. Quin era l'ofici de l'historiador Tomàs Balvei i Bas? Era alcalde, era mestre, era advocat o era apotecari? Tomàs Balvei, aquí el tenim en aquesta fotografia. I és la persona a qui està dedicat al Museu Arxiu Tomàs Balvei. Era alcalde, era mestre, era advocat, era apotecari? Tachan. Què tal, David, aquesta? No ho sé. David! Aquesta sí, home, Museu Arxiu Tomàs Balvei. Sí, home, sí. L'he encertat, eh? Ah! Doncs havia de posar una miqueta així en tensió. Molt bé, molt bé. La majoria... Aquí heu estat bé, cardedeuencs. Us felicito, estic orgullós de vosaltres. Tomàs Balvei, apotecari. Això, la classificació general, ha fet caure el Gordo i ha pujat l'empedrat. Dos han dit alcalde, que divertit. No va ser alcalde. Els hi sonava. Bueno, li sonava un nom important, però no havia sigut alcalde. Sí. I ja està. Ja. Mira, continuem. Atenció. 16. Quin objecte va ferir en Josep Girbau en una plaga de Sant Hilari? Una pedra, una bombona de butà, el platet de les almoines o una patata al caliu? La plaga de Sant Hilari. Josep Girbau, alias Girbi. Amb què va ser ferit? Era el platet de les almoines aquell que passen? Ah, no. Aquesta l'he posat jo així perquè m'ha fet gràcia. Doncs mira, 32 persones han penjat el plaquet de les almoines. No, va ser una patata al caliu, per mentida que pugui semblar.
una patada al caliu, se l'acaba ferir. Josep Girbà va prendre Sant Hilari. Josep, esperem que et recuperessis molt bé d'aquella situació i que no t'hagin quedat seqüeles d'aquesta ferida per patat al caliu. Bé, anem a veure què tal, David, aquesta. I aquesta l'he encertat. Ah, molt bé, molt bé. Molt sí, bé. Sí. Que hi eres, David. No hi era, però la sabia, però més a més, jo no només saber-la. Si veus aquestes respostes, una miqueta de ganxo, posar una cosa així com la patata al caliu. Bueno, clar, patata al caliu i platet de les almoines s'ho han disputat bastant. Sí. Bé, no hi ha hagut canvis a la classificació dalt de tot. A la resta, doncs, cadascú es veu la seva. A més, hi ha molta diferència entre el primer i el segon, de 19.162 a 17.000. Ui, sí, sí. Però bé, encara queda molt de joc. Encara queda molt de joc. L'Urgell està on fire, però veurem què passa. Anem a la pregunta número 17. Quin bestiar no s'ha vist mai per la Fira de Sant Isidre? Un emú, un dromedari, un cavall o una llama? Difícil, eh? Uau. Fàcil aquesta, eh? No en tinc ni idea. Bé, aquí veiem aquesta foto de Sant Isidre, que ja hem dit que aquest any potser serà una mica complicat que ho puguem veure, però quin d'aquests animals no s'ha vist a la Fira de Sant Isidre? Un cavall. Doncs la llama. S'han vist cavalls, evidentment, eh? Emús i dromedaris, també. La llama però... és l'únic animal. Algú ha dit un cavall, en sèrio? El que ha dit un cavall. Algú que ha anat mai a la Fira de Sant Isidre. Potser ha anat mai a la Fira de Sant Isidre. Potser és de fora, algú que ens està seguint, jo què sé. Des de Malàisia, no? Des de Galícia. Des de Galícia, algun gallec que dic, vaig a jugar, aviam què. No sé. Bé, anem a veure si això ha tingut alguna afectació a les posicions de dalt. Sí, el Claudi recupera posicions i es posa de tercer i l'Urgell que continua a tope, eh? Aviam si algú el pot desbancar. Vinga, número 18. Doble puntuació, atenció. El carrer Doctor Klein es dedica al metge Rossend Klein. Per què? Perquè va portar l'aigua potable a Cardedeu, perquè va fer construir el primer centre de salut, perquè va crear la primera farmàcia o perquè va salvar la vida de l'alcalde Domènec Vila. Què va fer aquest metge al qual Cardedeu li va dedicar un carrer molt llarg, per cert? Ta-ta-ra! Dels carrers més llargs de Cardedeu, deu ser, eh? Doncs Doctor Klein va portar l'aigua potable a Cardedeu. Aquesta va ser la primera. No, aquesta no la sabia, no, no tenia ni idea. Doncs sí, aquesta no és molt conegut, però sí, sí. Jo tinc una pregunta per l'Urgell, que és un usuari que està gairebé d'aquesta del primer. S'ha jugat ja tot el joc sense totes les preguntes, uau, no? Com? L'usuari Urgell ja ha jugat a tot el joc cada dia o alguna cosa. No. Estudiar. Aquest joc l'he tingut jo guardat amb pany i clau a casa meva. L'he tingut confinat, també, el joc, eh? O sigui que no l'ha vist ningú, només les persones que m'han ajudat a triar... Bueno, la Núria, perquè se sap les preguntes, i la Núria Busquet i el Xavi Casado, perquè em van ajudar a fer la tria, perquè ells, doncs, tenen el joc a casa i van poder fer una mica de tria i em van ajudar a la selecció de les preguntes. Per tant, el mèrit és de la Núria, de les Núries i del Xavi. Jo només ho he posat aquí en el Kahoot i he inventat alguna cosa més. Bé, en qualsevol cas... Doncs això, Rossend Klein, eh? Aquest metge que va veure que és molt pertinent justament, perquè va veure que hi havia epidèmies a Cardedeu i que eren moltes culpa de no tenir aigua potable. I per això va aconseguir que es portés l'aigua potable a Cardedeu i reduir l'afectació que tenien les epidèmies. Confirmo que l'usuari Urgell ens diu que ha jugat només 3 vegades al joc. El joc, el Kahoot en general, deu voler dir. El joc de Cardedeu. Ah, el joc de Cardedeu, ah, val. Home, hi ha moltes preguntes aquí. Aquestes només són unes quantes, eh? El joc de Cardedeu n'hi ha moltíssimes. Però bé, continuem, va. Anem a veure... No hi ha... 800. 800 preguntes. Aquí només n'hem triat 25. O sigui que... Una bona tria. Vinga, continuem. Pregunta número 19. Quina casa modernista és aquesta? Atenció, ara veureu una foto que es anirà construint i heu de dir quina casa modernista. Quin és el nom de la casa modernista? És la Torre Amat? És la Torre Montserrat? És la Torre Viader? O és la Torre Rosa? Atenció a aquesta foto que es va ensenyant. Ja! Ara ja s'aprecia bastant, eh? Aquí teniu més temps, eh? No correu, si cas. Aquí ja es comença... Aquí ja es reconeix perfectament. Només heu de saber el nom. És la Torre Amat? És la Torre Montserrat? És la Torre Viader? O és la Torre Rosa? La Torre Rosa segur que us sona, eh, lladres? Torre Rosa, a veure. Aquí, en aquesta casa, no s'hi fan pizzas. És l'única pista que donaré.
Bé, hi ha algú que encara està mirant-s'ho, pensant, sí, 125 respostes, falta algú? Falta algú que encara no s'ha decidit, s'acaba el temps, 3, 2, 1... Pam! La Torre Viader, efectivament la majoria ho heu encertat, aquesta és la Torre Viader, que està a la plaça Marc Viader, i una gran casa modernista, que podeu doncs, conèixer les rutes modernistes que fa el Museu Arxiu Tomàs Bocai. I anem a veure com va la classificació, si hi ha hagut algun canvi. No, no hi ha hagut cap canvi en el top 5 de la nostra classificació. O sigui que Urgell està intractable. Anem a continuar i veure què passa amb les últimes preguntes. David, quants punts portes, per cert? Doncs mireu, jo porto 8.214 punts, estic en 64a posició. O sigui, et mantens a mitja taula. La sí, sí, ja estic, eh? La meitat pitjor que tu. Home, molt fort això, eh? En fi, vinga, continuem. Pregunta número 20. Anem acabant. En quin esport té Cardedeu equip campió mundial? Vòlei, horseball, polo o patinatge de velocitat? Cardedeu té un equip campió del món de vòlei, horseball, polo o patinatge de velocitat. Aquesta també, no, David? La saps, no, David? Aquesta espero haver-la fet bé. Home, ah. sí, horseball. Sí, l'he fet bé, l'he fet bé, l'he fet bé. Ah. Ah. A més, la tele ha fet moltes notícies del horseball i hem parlat molts cops, vull dir, és un esport que aquí s'ha vist que funciona. Cardedeu, campió del món de horseball, això és molt fort, eh? Vinga, la majoria va encertar, per tant, no crec que hi hagi hagut grans canvis. Sí, hi ha hagut un petit canvi, el Claudi es posa en segona posició a 3.000 punts de l'Urgell, a veure si l'atraparà o no l'atraparà, o l'Urgell aguantarà aquí, sembla que les estan encertant totes, déu-n'hi-do. Vinga, continuem ja amb la pregunta número 21. Quin punt de votació del 9-N es va haver de desallotjar per amenaces d'àntrax? El Pla Marcell, l'Ajuntament, la Tèxtil Race o el Mil·lenari? Oh, jo recordo, va ser... Les xarxes anaven a tope. Sí, sí, va ser bastant comentat el tema. Amb fotos... Sí, sí, va haver-hi aquí una mica de nervis, però al final... Paranoia. En el Pla Marcell, efectivament. El Pla Marcell va ser un dels col·legis electorals que no és normalment un col·legi electoral a les eleccions normals, però sí que ho va ser en el 9-N i allà va ser on es va haver de desallotjar per a aquestes amenaces que van resultar ser falses d'àntrax a la zona. Molt bé, anem a veure si hi ha hagut algun canvi aquí. Sí, el Gordo ha tornat a aparèixer en el top 5, que feia estona que no hi era, però l'Urgell, escolta, no em falla ni una. Bé, bé, continuem, doncs. Vinga, número 22, ja anem acabant. L'any 1984, l'Ajuntament rebutja que es posi una meta volant a la Vuelta Ciclista a Espanya. Per què? Perquè havia de tallar la carretera dos dies, perquè havia de pagar 60.000 pessetes, perquè havia de pagar un reforç de policia local o perquè s'havien de fer obres de clavegueram. Per què no es va posar aquesta meta volant? A veure... Aquesta no la recordo, eh? Aquesta ha estat molt repartida. Aviam si l'Urgell haurà fallat o no. Doncs perquè havia de pagar 60.000 pessetes. La Vuelta li va demanar 60.000 pessetes a l'Ajuntament i l'Ajuntament va dir, doncs és que, sense meta volant. Que passin volant. O amb bicicleta. Però sense... Això, a Cardedeu, amb bici o a peu. I en aquell moment van passar molts així amb bici molt ràpid i ja està, no hi va haver meta volant. Bé, anem a veure si hi ha hagut algun canvi en el top 5. Doncs no. No hi ha hagut cap canvi. Sembla que tothom l'ha encertat a dalt. Escolta, aquests usuaris van molt forts, eh? Molt forts. I ja anem acabant, atenció, eh? Ara hi ha poca distància entre l'Urgell i el Claudi i no sé si podrà aguantar la primera posició. Vinga, pregunta número 23. Quina família s'ha encarregat de la secció meteorològica del NAS? Núria, silenci. No dic res. El NAS de Cardedeu. Ricós, Balvei, Cordomí o Comas? Quina és la família que s'ha encarregat d'aquesta secció meteorològica? Aquesta... Home, és fàcil, eh? No? David, què tal? No, no, és a dir, em sento Núria, però no. No? No. No. Meteorologia i Cardedeu. Però l'he encertat. Però l'he encertat. Sense saber-ho, l'he encertat. Així que els altres... Ara, Núria feia el Miquel Comas, suposo, no? Sí. Se m'ha recordat... I el primer, el Pere Comas. Primer, el Pere Comas, que el gran meteoròleg de Cardedeu, Premi Nacional de Meteorologia, de fet. Sí. Una gran institució en el món de meteorologia a Catalunya i a Espanya, que durant dècades
va estar fent el recull meteorològic de Cardedeu i gràcies a ell tenim dades meteorològiques des de, no recordo ara quin any, però des de fa molts i molts i molts i molts anys. Molts. Eren, ara no sé dir-te si eren 50 anys o 70, sí, jo què sé, una barbaritat. Sí, sí, una barbaritat, perquè a més va ser un home molt longeu, va viure fins als 95 o 96, no recordo ara. I el Miquel continua tota la tasca. La tradició familiar, diguem, de la meteorologia, així que també gràcies al Miquel Comas per seguir aquesta tasca doncs, tan important. Exacte. Bé, anem a veure com ha quedat la classificació després d'aquesta pregunta. El Claudi ha perdut la segona posició i el Paolo està, atenció, a 700 punts de l'Urgell. Queden només dues preguntes, així que espavileu. David, en quina posició estàs? Jo estic en 66a posició. Bé, et mantens allà, eh? Per tant, encara hi ha gent més esforça, eh? Recordeu, el David és de Llinars. Llavors, si aneu per sota del David, home, o no sou de Cardedeu o heu d'estudiar més. Val? Per tant, una cosa... És lleig, que estigueu per sota meu. Una cosa que podeu fer, Núria, és que poden comprar el joc de Cardedeu i practicar. Home, estaria molt bé això, eh? Va. Podem fer, si us ha agradat, podem fer-ho més vegades. Llavors, practiqueu una mica a casa. Ja us dic que jo afegeixo alguna pregunta que no està al joc, com per exemple, ara en veurem, no sé si la penúltima o l'última o totes dues. Les hem afegit així perquè si algú s'havia estudiat totes les 800 preguntes de Cardedeu, aquesta no hi surt. Guarda les, Àlex, per la reedició, eh? Això, la reedició de Confinats Edition, que no sabem quantes n'haurem de fer. De moment tenim per 15 dies més, així que bé, anem per la penúltima pregunta. Molt bé. Atenció, doble puntuació, perquè el que heu de fer és ordenar cronològicament els alcaldes de Cardedeu, arrossegant-los a cada una de les posicions. Cronològicament, aquests quatre alcaldes, Joan Alsina, Jaume Viader, Ramon Comas i Josep Mas. Ordeneu-los arrossegant el nom a cadascuna de les posicions de més antic, diguem-ne, a més recent. De l'alcalde doncs, més antic a l'alcalde més recent. Joan Alsina, Jaume Viader, Ramon Comas i Josep Mas. N'hi ha un que segurament el teniu bastant clar a quina posició va, però què passa amb els altres tres? Molt bé. Teniu aquí encara segons, no cal que correu, us queden 25 segons. Cuidat, aquí. 90 persones ja han respost, les altres... Molt bé. Calma, per assegurar, si correu massa i no l'encerteu, teniu 0 punts. Si trigueu una mica, però l'encerteu, teniu uns quants punts. Vinga, 10 segons per acabar aquesta pregunta. Que pot fer algun... Tot homes, eh? Tot homes. Algun forat a la classificació, eh? Sí. Sí, sí, dels... Atenció, bé! Un 75% no ha encertat, no era fàcil aquesta. Un 25% sí que ha encertat i l'ordre correcte era aquest. Joan Alsina, Jaume Viader, Josep Mas i Ramon Comas. Aquest era l'ordre correcte dels alcaldes de Cardedeu. Per tant, els que hagueu contestat així, que sou un 25%, no està malament, perquè no era fàcil, doncs haureu puntuat. Què, David, aquesta difícil, no? Doncs aquesta difícil, però només he girat els dos del mig, eh? Ah, és que... Ah, molt bé. Tampoc estava malament del tot. Eren, els dos del mig eren els complicats perquè eren els que estaven més junts en el temps. De fet, van ser legislatura, mandats o bé consecutius o molt propers en el temps. En canvi, Ramon Comas ja era més recent. I el Joan Alsina era doncs, més antic. Anem a veure què ha passat a la classificació, si hi ha hagut algun canvi en el top 5. Atenció. Doncs no. No. Sembla que o bé l'han fallat tots, o bé l'han encertat tots. Diria que l'han fallat els de dalt, perquè ningú ha sumat, només que el Gordo, que sí que l'ha deu haver encertat. Enhorabona, Gordo. I bé, anem a veure doncs, què passa amb l'última pregunta del joc. Aquest és fàcil... Sí, bueno, és fàcil. Per mi és fàcil, pel David Auladell també és fàcil, per la Núria i Maric també és fàcil, no és del joc de Cardedeu, però té a veure amb Telecardedeu, així que els seguidors habituals de Telecardedeu i sobretot els socis de Telecardedeu, per cert, us podeu fer socis de Telecardedeu ara que esteu tancats a casa tants dies, eh? Entreu a rtbc.cat i hi ha una pestanya que diu fes-te soci. Vinga. I ajudareu a tenir una programació com aquesta, com la d'avui. Una programació com aquesta, que per cert, faig una petita pausa, ja sé que esteu molt nerviosos per acabar. Vull agrair a tota la gent de Cardedeu que està participant, enviant els seus vídeos, concerts, contes, exercici físic, qualsevol tipus de vídeo que esteu enviant per participar d'aquesta programació de confinament,
moltes gràcies a tots, perquè és en moments així en què la tele de Cardedeu té més sentit, perquè sempre ens hem definit com una tele comunitària, i jo aquests dies dic que mai hem fet una tele tan comunitària com ara, perquè l'estem fent entre tots. Així que moltes gràcies a tots per participar, i tots els que us seguiu a les xarxes, i tota la gent que ho fa possible, la gent de la tele, sobretot la Maria López, que s'està fent un fart de treballar, el Mateu, que avui també ara està aquí amb aquest directe i fent tots els directes i tot el que cal perquè tècnicament això sigui possible, tot des de casa seva gràcies a la tecnologia. Així que gràcies a tot i també als que esteu participant en aquest programa d'avui, en aquest concurs. Ja està, ho havia de dir. I ara sí, anem per l'última pregunta del concurs. A punt, Núria? A punt, a veure. David? A punt. A punt. Vinga. Atenció. Última pregunta. El 7 de juny farà 40 anys de la primera emissió de televisió local a tot Espanya. Des d'on es va fer? Des dels estudis de Tele Cardedeu? Des del Casal de la Gent Gran? Des de l'Ajuntament de Cardedeu o des de l'Esbarjo? Des d'on es va fer la primera emissió de televisió local a tot Espanya? Aquesta també estava al joc, diria, eh? Aquesta l'hem... Sí? Ah, bueno. Tal qual així? Doncs mira, no s'ha estat. De fet, ens la vau donar a vosaltres. Ah, tal qual, aquesta així? Doncs mira, sí, no l'heu encertat. Des del Casal de la Gent Gran, no, des de l'Esbarjo. 7 de juny de 1980, primera emissió de televisió local que es va fer des de l'Esbarjo. Va ser una assemblea ciutadana per donar a conèixer el projecte de Tele Cardedeu a la ciutadania. És cert que després els primers estudis de televisió de Cardedeu van ser el Casal de la Gent Gran. Sí. Durant molts anys, fins l'any 1995, en què es va fer el trasllat als nous estudis, els quals som ara, el plató de Tele Cardedeu a l'avinguda Jaume Morató, que té doncs, aquest nom a l'avinguda per Jaume Morató, que va ser un dels impulsors del projecte de Tele Cardedeu. Quedeu-vos amb això per si un dia us ho preguntem. Però no, la primera emissió de Tele Cardedeu es va fer des de l'Esbarjo, en circuit tancat de televisió, però va ser la primera emissió de televisió local a tot Espanya. Molt bé, doncs, després d'això, què haurà passat a la classificació final? Haurà aguantat l'Urgell? Atenció! Anem a veure el pòdium com ha quedat. En tercera posició amb 23.000 punts, en Claudi. En segona posició amb gairebé 24.000 punts, el Paolo. I primer amb 25.500 punts, efectivament, ha estat l'Urgell, que ha estat el guanyador d'aquest primer Cardedeu, Punta Cardedeu, Confinance Edition. Un aplaudiment per ell. Gràcies. Molt bé, molt bé, Urgell. Al Paolo, gràcies al Claudi, gràcies als més de 100 persones que heu participat. La veritat és que pensàvem si n'hi hauria més de 50 o no. Ja hem estat més de 100, així que moltes gràcies a tots per participar. Esperem que us hagi agradat. Si és així, doncs ho compartiu en xarxes i ens ho feu arribar. Qui ha estat l'últim? Qui ha estat l'últim? Doncs encara no ho sabem. Podem, potser, per la pròxima edició, si n'hi ha, doncs fer un repàs de qui ha estat. Del ranking. No sé si sortirà aquí. A veure. Ara estic aquí fent una cosa que no sé. Sí, sí, segur que surten tots. A veure. Anem a veure si hi ha aquí... Jo quan jugo surt tothom. Sí, surt tothom. Va, anem a veure qui ha estat l'últim, atenció. On està el David? A veure el David. Aviam. Jo estic al número 73, crec. 73, David Auladell. Aquí està, atenció. Per sota meu. Tots aquests són... Els que sigueu de Cardedeu, malament. Borregos, només... Borregos, de... Borregos, diu Borrego. I que perd la Rita Camps, que és de Cardedeu, i està per sota meu. Per favor. Hola, hola. Anem baixant, anem baixant. L'Ona, la Loli... Fatal. I atenció, qui ha estat l'últim? A veure... Ta-tan! En posició 123, coronavirus. Gràcies. Aquest, algú que s'ha posat Cardedeu, però... Sí, res, muy mal. Anem baixant. No es veu. Nervis. A veure què dius. Nervis. Bueno, això deu ser un bot, suposo. Sí, són 0 punts, Aquest no val. Ui, 0 punts. Tots aquests 0 punts. El Valle, la Rosa... No han encertat cap? Home... Ja, és que no han jugat, no? Bueno, això són bots també, val? Però dels que... Anem a dir... El Fuerte... Ese. Ha encertat un 4%. No sabem si des dels últims, perquè igual alguns han plegat a mig fet. Ah. Déu-n'hi-do. Anem a dir que, clar, alguns potser no han plegat o no han pogut connectar-se o el que fos. Ah. Per tant, d'aquests 125 que hem vist que anaven jugant, doncs aquí el Fuerte, Cardedeu, aquests són els que han quedat últims. Però bé, en qualsevol cas, gràcies a tots per participar. Espero que hagueu passat una bona estona.
I bé, si és així, doncs potser ho repetirem, no ho sé. David, Núria, moltes gràcies també. Gràcies, Àlex. A tu, Àlex. Gràcies també al Mateu, que ha fet que això fos viable tècnicament, i també, com deia abans, al Xavi Casado i a la Núria Busquet, que m'han ajudat a preparar aquest Kahoot. I doncs això, continuarem amb la programació de Tele Cardedeu d'aquests dies així confinats i esperem que ens aneu enviant els vostres vídeos perquè puguem fer cada dia doncs, més i més programació. Així que moltes gràcies a tots i res, doncs ens acomiadem aquí i fins a la pròxima. Que tingueu paciència i no sortiu de casa. Adéu a tots!